calcetín, qué mal te veo. Pues anda que tu edredón ya estás un poco anticuado. Mira, mira, pero si es albornoz. Vengo de Saldos Gandía, de renovar mi ropa de hogar. La calidad, precio de siempre, ahora en el Prado. Saldos Gandía, tu ropa de hogar en Plaza Prado. Saldos Gandía patrocina la emisión de La Falla Benirredrá. La Comissió de Mitjans Audiovisuals de la Falla de Benirredrà presenta El telèfon, eixe gran desconegut. Poc sabia l'inventor nord-americà Alexander Graham Bell quan va patentar el telèfon l'any 1876 que tal aparell tindria al llarg dels anys tantes aplicacions. Emanat del... al... passant pel... Per telèfon s'han comunicat les millors i les pitjors notícies. Hi ha hagut un telèfon roig que enllaçava directament la Casa Blanca i el Kremlin en els temps de la Guerra Freda, i les dues primeres potències mundials mai es posaven d'acord, sobretot a l'hora de pagar la conferència. Per telèfon s'han retransmès fotografies dels grans fets històrics dels dos darrers segles. Hi ha un telèfon de l'esperança, i gràcies a la modernització d'aquest invent, ens hem trobat amb situacions que, per repetides, s'han convertit en quotidianes. Paren atenció, si no, a una de les telefonades més inoportunes que solen registrar-se a l'hora de dinar, a la de sopar o a la dels documentals de la 2. Sí, digue'm. Hola, bon dia. És vostè el titular de la línia? Sí, el mateix. ¿Me pot dir el seu nom, per favor? Em diuen Josep Lluís. Senyor Josep Lluís, li cridaré de l'estat per oferir-li una promoció consistent en la instal·lació d'una línia addicional a sa casa, on vostè tindrà dret a... Disculpe la interrupció, senyoreta, però exactament qui és vostè? El meu nom és Petra, de Telestar, i estem telefonant-li per a... Petra, disculpe, m'agradaria comprovar algunes dades abans de continuar la conversa. L'importa? Cap problema, senyor. Des de quin telèfon em crida? En la pantalleta del meu aparell només posa número privat. L'intern meu és el 1025. Per a quin departament de Telestar treballa vostè? Telemàrqueting actiu, senyor. Podria donar-me el número de treballadora de Telestar? Senyor, disculpe, però crec que tota aquesta informació no és necessària per a... Aleshores, lamentablement, hauré de penjar, perquè no tinc la seguretat de parlar amb una treballadora de Telestar. Però, senyor, jo li puc garantir que... Mire, Petra, cada vegada que jo cride a Telestar, abans de poder començar qualsevol tràmit, estic obligat a donar totes les meues dades a tot un fum d'empleats i tragar-me un parell de concerts. Està bé, senyor. Mire, el meu número d'empleada és el 543-269. Un moment, mentre ho verifique. No es retire, Petra. Dos minuts després... Un moment, per favor. Tota la gent a casa es troba ocupada. Cinc minuts més tard... Senyor? Un moment, per favor. Tota la gent a casa es troba ocupada. Però... Hola, senyor? Ni cas. Sí, Petra. Gràcies per l'espera. Els nostres sistemes informàtics estan avui un tant saturats. Quin era l'assumpte de la seva telefonada? Li cridé de Telestar. Estem telefonant per oferir-li la nostra promoció línia addicional, en la que vostè té dret a l'ús d'una altra línia a baix cost. Hi ha una sèrie d'avantatges que ara li expliqué. Està vostè interessat, Josep Lluís? Vaig a posar-la en la meva dona, que és l'encarregada a casa de la secció d'adquisicions de productes tècnics. No es retire, per favor. Dos concerts sencers després, la dona de Josep Lluís atén el telèfon. Disculpe per l'espera. Pot dir-me el seu telèfon? És que en la pantalleta del meu aparell només apareix número privat. L'intern meu és el 1025. Gràcies. Amb qui parle? Amb Petra, de Telestar. Petra, què més? Petra Peris.
Quin és el seu número de treballadora de Telestar? El meu número d'empleada és el 543-269. Gràcies per la informació, Petra. En què puc ajudar-la? Mire, li cride de Telestar. Estem telefonant per oferir-li la nostra promoció línia adicional, en la que vostè té dret a l'ús d'una altra línia a baix cost. Hi ha una sèrie d'avantatges que ara li explique. Està vostè interessada? Vaig a introduir la seva oferta en el nostre programa de noves adquisicions i d'ací uns dies contactaré amb vostè. Pot anotar-se el número de referència, per favor? Hola? Hola? El telèfon ens deixa també moments memorables a la televisió. Qui no se'n recorda d'aquest sketch? Bona nit, amic o amiga. Digue'm. Encarna? Digue'm. Encarna de nit? Encarna de nit per a servir-la a vostè i a tota Espanya. Encarna? Sí, encarna de nit. Encarna? Escolte? Sí, escolte perfectament, perquè tinc dos orelles. Encarna? Sí, encarna de nit per a tots els amics d'Espanya. Digue'm. Encarna? Anem a veure. Amiga sorda de la nit. Directament per a tot el poble. Encarna de nit. Per favor, em posa'm encarna de nit. Encarna de nit, directament parlant amb vostè. Encarna? Sí. Escolta, bonica, és que t'escolte molt lluny. Jo t'escolte a la perfecció. Mira, el crido d'ací, de Salva Canyete. Per fi s'ha normalitzat la comunicació. Encarna? Sí. Què dic? Que et crido d'ací, de Salva Canyete. Ja ho he sentit, Salva Canyete, que el de baix de la... dic, un dels bonics pobles de la geografia d'Espanya. Com? Dic que és un dels bonics pobles de la geografia espanyola. Sí, de Salva Canyete. Ja ho sé, de Salva Canyete, donde gano 6 i gasto 7. Un poble molt conegut per tots. Encarna? Sí. Mira, et crido per a felicitar-te pel programa. M'agrada molt i tens un programa fantàstic. I a tu què t'importa com tinc el programa? Escolta, encarna de nit? Sí. Escoltem el programa tots els matins. Què passa? Que ara Salva Canyete està en Cincinnati? Sí, sí, Nati també t'escolta. Però què passa amb tu? Tens problemes o te'ls busques? Mira, que et cride perquè resulta que estava jo fregint un pastisset. Perquè resulta que tinc dos xics fent la mili a Mòstoles i dic, vaig a cridar encarna. No sigui que es faci tard, es cremen els pastissets i em quedes sense sentir el programa que m'agrada tant. I per això t'he cridat. És que quan tinc dos xics fent la mili a Mòstoles, dic, vaig a fregir els pastissets ara. No sigui que se me cremen i no puc escoltar el programa que tant m'agrada. Sap vostè? Pastissets? Què pastissets? Estan fent la mili en el circ d'Aneu de Mòstoles. I jo he dit, vaig a cridar el programa ara. Mentre fan els pastissets, perquè no es cremen. Ells asseguren la cosa meua de cridar. Anem. M'he contat el problema o què? Encarna? Sí, encarna de nit. Què dic? Que quan tinc dos pastissets fent la mili a Mòstoles, pues dic, vaig a fregir els xics. No siga que es cremen i em quede jo sense escoltar encarna de nit. És que tinc dos pastissets fent la mili amb encarna. I com en aquell moment estava jo fregint el programa, doncs dic, vaig a cridar els pastissets. No siga cosa que es creme Mòstoles com si fos una falla. Sap vostè? Estic fregint Mòstoles i quan tinc la mili dic, vaig a cridar els xics. No siga cosa que es creme el programa. Com diu? Què dic? Que quan tinc un programa, estic fregint dos xics i he dit, vaig a cridar els pastissets. No siga cosa que es creme Mòstoles i... Moltes gràcies, senyora. Ja li donaré solució al seu problema. Encarna de nit per a tota Espanya. I si vol bon cafè, tome cafè d'Espanya. Gràcies. Quan tinc una ràdio, escoltaré el seu programa. El telèfon. Un element que en ocasions ens fa una gran companyia i serveix de via d'escape per a un gran nombre de solitaris i angoixats que busquen algú a l'altre costat. Algú que els doni suport a uns i solucions als seus problemes als altres. Un telèfon que escolte, anime, aconselle i intenta enllumenar el final d'eixe túnel, sense cap eixida, que per a determinades persones és la seva vida. Eixe telèfon és el telèfon de... Digue'm. Hola, és el telèfon de l'Esperança? Un moment. Esperança, espera tu. Hola, aquest és el telèfon de l'Esperança. Quin és el teu nom? I digues, què et passa? Em diuen Arturo To... Preferiria dir-me ànima caritativa. I la veritat
La criada no espera a mi, espera un amic. Què et preocupa, ànima caritativa? D'un temps cap ací, el trobo prou malhumorat i crec que sóc jo el responsable. I tu, ànima caritativa, per què creus que aquesta, diguem, baixada d'ànim és per culpa teua? La qüestió és que li he fet alguna catra mala passada. Com ara què? Primer, li vaig guanyar el punyet. Després, vaig fer descarregar el projecte d'un tramvia. I aquest estiu li vaig tancar una piscina molt xula que ell havia ideat. Vaja, vaja. No és gens estrany que el teu amic estiga malhumorat. A més, també li vaig tancar la UPI. El què? La Universitat Popular Infantil. Vaja, sí que te n'has passat. I això no és tot. Crec que falta el pitjor. Vinga, ànima caritativa, trau-ho tot. Li vaig finiquitar l'edifici Innova, amb l'arquitecte pagat i tot. Està tan desanimat que aquest cap de setmana, jugant, li vaig fer 3 en ratlla i no sé si ho superarà. Esperança, què m'aconselles? A tu, tranquimacit per a calmar-te una miqueta, però al teu amic que visite Lourdes i si no li dona resultat, que espere 4 anys més. El telèfon ha sigut un acompanyant inseparable d'humoristes de la talla de Gila. Els seus monòlegs no hagueren sigut el mateix sense l'esmentat aparell. Escolta, per favor, diu ahir un mestre d'escola, un aixina xocotet, que pareix m'hispanoli, així rubiet. És vostè? Perdone que me l'haig despertat a aquestes hores. És que no puc dormir. Resulta que m'ha portat el xiquet la factura del col·legi i m'ha deixat acollonat i preocupat. Això no serà d'algun hotel que li s'hagi traspaperat a vostè? Val. I com és que puja tant la factura? Mira, així diu, externat 750. Externat què és? Que va el xiquet al col·legi i no entra? Ja. O siga, per anar al col·legi. Val. Anglès, 175 euros. Vostè no té un altre anglès més apanyadet? Bé, doncs que parle valencià presa, per exemple. Piano, 240. Li donen el piano al xiquet al final de curs? No? Doncs que toque la dolçaina, jo l'ensenye. Calefacció, 325. Això està bé. Això de la calefacció ho paga cada mes un xiquet el de la resta d'alumnes, no? No? O siga, això ho paga cada xiquet al mes. Caram, es torraran els nanos. Volia dir-li una cosa, i si el xiquet va calent de casa? Mire, lleven la calefacció que jo li compre una bufanda. Gimnàstica, 45. A vostè li importa que el meu xiquet estiga primet? Bé, deixa'm la xina, que m'agrada. Desgastament de pati, 185. Això està bé. Què és? Que porto paper d'escat en les sabates i desgasta el pati? Sí. I aleshores, per què no paguem a mitges? Home, ho dic perquè també a mi se me desgastarà el xiquet, no? O el seu pati no desgasta? Matrícula, 1750. On porta la matrícula, xiquet? Això es diu, perquè estic tot el dia buscant-li-la i no li la trobava. I timbres? 17. Doncs res, fora els timbres. Que criden la mà i que no comence des de menut a fer-se un senyoret. I a tot això s'han d'afegir 12 euros de l'aniversari del mestre i 5 del puro del director. Què? És que es peguen vostès la gran vida a costa del xiquet? I on podria estudiar jo? Vostè coneix algun lloc on podria estudiar jo? Home, per què va ser? Per a poder pagar-li a vostè la factura. Doncs mire, si és així, millor que no estudie. Res, li compro un baló, en costa 30 euros i ja t'he fet una carrera. Bé, adeu. I què dir de la relació entre el telèfon i la ràdio? La campanya de Nadal i Reis, per exemple, no seria el mateix sense les cridades de tota la Safor.
A més, hi ha programes telefònics que han provocat més d'un problema als innocents interlocutors. Escolten el que li va passar a un conegut faller quan el van sotmetre a una prova de fidelitat. Hola, Joan? Què tal? Mira, sóc Mar. Mar? No conec. I com tens el meu telèfon? Doncs vaig estar explicant una proposta molt interessant a uns bons amics teus. I ells en parlaren de tu, com que necessitaves d'un canvi. Un canvi? En quin sentit? En el sentit que tu saps. Vull dir, fer un canvi pertanyent a una nova comissió, a un projecte de creació que envolta part de la perifèria de Gandia i, com no, tot aquell bon faller com tu, que creguem es deu d'incloure en ella. Ai, crec que t'has enganyat de candidat. Jo pertany a la meva comissió des de sempre, des de que vaig néixer. Ho porta la sang. I això... Oh, Joan, a veure si penses el mateix quan t'expliques avantatges que ofereix aquesta nova comissió. Una nova manera de viure les falles, de sentir-te un faller complet en tots els sentits. No, no, no. Això és per als fallers que canvien cada 2x3 de comissió. Això és que no estan bé en cap lloc, que roden més que una corriola. Jo no sóc així. Nosaltres no busquem aquest tipus de faller. Necessitem gent com tu, amb arrel, treballador, amb il·lusió, amb ganes d'experimentar noves sensacions, que lluiten i ho donen tot. Sí, i t'ho paga amb disgustos, crítiques des que més treballen. I t'entren ganes d'enviar la falla a fer la mà. Tranquil·lissa't, Joan. Ja t'he dit que així experimentaràs noves sensacions. No tindràs que alterar-te per res. Tindràs avantatges en la quota, sopareig i postres, casalleta sense mesura i les falleres. Oh, quines falleres! Triades una a una, d'una agència de models valenciana. Guapes, templades, divertides, balladores, carinyoses. Així, com jo. Va, què en dius? Sí? Com tu? No, no, no. Jo seria incapaç de traicionar a la meva falla. Vinga, Joan, prova, no costa res. Qui s'adonaria? Jo... On seria la primera reunió? Ah, mare, no puc creure el que estic dient. Així m'agrada. Ja em poso en contacte amb tu i concretem dia i hora. Si estàs d'acord. Bufa, bufa. Que bufe? Com? Així? Ai, sí, sí, la veritat és que estic impacient. Molt bé. El passe a la meva companya per prendre nota de les teues dates. I un beset guapet. Un altre per a tu, reina. Com que estàs impacient, desvergonyit i bufant? Qui eres? Que qui sóc? El teu president. No dia jo. Tant de jurar-me fidelitat i ara... No, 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 presi, no. Això no és el que sembla, eh? Que no? Ja parlarem el divendres en la reunió. Ja. Presi. Ai, mare, què he fet? Joan? Hola. Soc Marla Toro. Ha sigut una broma del programa Sí, home! De Ràdio Macuto per a tota Espanya. Espero que t'hagi agradat. Cabrons, què heu fet? Me caguen la... Tenim cridada. Digue'm. Escolte, Ràdio Gandia? Sí, Ràdio Gandia. Digue'm. És a quin corresponda? Sí, el mateix. Digue'ns la seva opinió, queixa, recomanació, felicitació, crítica, reflexió, estimació. Volia dir-li que m'agrada molt la emissió de Benirredrà. A qui corresponga. Tenim una altra cridada. Bon dia. Bon dia. Digue-li a Isos de Benirredrà que ja està bé, que és l'hora de a qui en corresponda. Moltes gràcies. Gràcies a vostè i a qui corresponga. Calcetín, que mal te veo. Pues...
Pues anda que tu edredón ya estás un poco anticuado. Mira, mira, pero si es albornoz. Vengo de Saldos Gandía, de renovar mi ropa de hogar. La calidad a precio de siempre, ahora en el Prado. Saldos Gandía, tu ropa de hogar en Plaza Prado. Saldos Gandía ha patrocinado la emisión de La Falla Benirredrá.